El següent punt és l'agricultura. Tots sabem que l'Ametller no fa agricultura ecològica, ni tampoc fa una agricultura que sigui coherent amb l'entorn en el qual es vol situar. L'agricultura que fa Ametller és una agricultura intensiva, i no només intensiva, sinó industrial. Utilitza pesticides. I això ja ho hem vist. Ho hem vist a l'horta que ha fet a Can Vila. Ja tenim experiència. L'agricultura d'Ametller és una agricultura intensiva i industrial. L'agricultura de les grans produccions, amb l'ús de pesticides que malmeten el medi ambient i la salut de les persones, per molt que ells facin màrqueting del contrari. L'Agroparc introdueix aquest model d'agricultura i gelida, un espai amb una llarga trajectòria d'agricultura ecològica i respectuosa amb l'entorn. Gelida i Sant Llorenç, perquè de fet al final és tota aquesta taca sobretot principalment de vinya, que ha fet un gran esforç per fer una agricultura altament respectuosa. L'Agroparc és el màxim exponent del greenwashing. No oblidem que el discurs vinculat a aquest projecte, al projecte Agroparc, li serveix a Ametller per ecoblanquejar més de 3.000 hectàrees que té a tota la península en agricultura convencional, a part del que li arriba de Mercabat.